Tu, Paco, de totes maneres, tu vas néixer a Girona. Jo vaig néixer a Girona, al barri vell, pujada de Sant Fèlix 24. Carai. I em van batejar al costat, a Sant Fèlix. Allà dalt. Passa que als 9 mesos ens vam anar a viure a Sant Narcís, al barri. Al barri. Sí. Que, de fet, de Sant Narcís. Ja. Però als 6 anys ens en vam anar a França. Ah, sí? Què hi feies? Jo, el meu pare, se'm va anar a treballar a Montpellier. Ah. Al cap d'un any o mig any se'm van portar a la família. Ja. La meva mare no es va voler integrar, va dir que ella... Le pengue, oui, no, no. Tu devies passar bé, no? Allà, Sí, però era l'època en què ens dèiem... Érem negres, marroquís i espanyol de merda. Ja. Sí, era una... I allà vas aprendre alguna cosa de francès? Home, jo parlo tot el francès, l'escric tot, sí. Se m'ha oblidat molt. Vas anar a escola, allà? Sí, a Perpinyà, i a França anava a escola. I llavors el meu pare, com que la meva mare no va voler venir, ai, no va voler quedar, van venir aquí i el meu pare va agafar feina a Perpinyà. I anava i tornava. I anàvem cada cap de setmana. Llavors vivíem a Perpinyà. Jo vaig viure 12 anys als estius, a Perpinyà, i a la Setmana Santa, i al Nadal. Yeah. I els hiverns estudiava a l'escola de formació professional. Allà, a Sant Narcís. A Sant Narcís. A l'FP, sí. És a dir, que tinc una barreja... Bueno, està bé, no? Català del nord, francès, català de Girona... I, escolta, i en el món del periodisme com hi entres? Com... Sempre escoltava la ràdio, que era molt diferent d'aquí. Sí. Sur Radio, Europa Número 1, Radio Monte Carlo... Sí. Clar, llavors tot el dia estàvem... Clar, llavors no hi havia telèfon. No. Tot el dia, tot, i clar, t'acostumes a veure com fan ràdio. Llavors vaig col·laborar un estiu amb Sur Radio, a Canet Plage, que venia Johnny Holiday, sí. Venia Michel Sardou, Sylvi Vartan, Hervé Vilà, tota aquesta gent venien a actuar allà a la platja. Sí, que era molt I jo famós, ajudava de tècnic. Ah? De tècnic, i feia de tècnic en allà, i mira, de quin va venir, jo era comercial, jo sempre, quan vaig començar a treballar, el meu feina ha sigut comercial, i venia Xiclés Carmelos i el Xurruca, era el distribuïdor de Xurruca, sí, les pipes, sí. I, de... sí. I jo vaig anar fent, llavors vaig vendre productes de limpieza, i llavors era quan Ràdio Girona se'n va anar de la força, sí. Van anar a Pompeu Fabra, que devia ser el 79, jo vaig entrar al 80, i jo cada dia, Pepe Vilà, sí, recordes, Pepe Vilà que era el director, jo l'anava a veure cada dia. M'hauria de deixar fer un programa, però tu n'has fet... No, però em deixi. Jo venia del rock, jo ja portava 7 anys de rockero cantant. Et tocaves amb un... Jo cantava amb un grup de rock. Quin grup era? Rock and Roll Dam. Rock and Roll Dam. Ostres, amb el Sopa de Cabra venia... Sí. O sigui, vam ser els primers, no és per dir-ho, que vam cantar sempre en català. Ja. Any 75, 76. Ja. Que ja teníem el conyó. I el 80, quan vaig entrar a la ràdio, ho vaig deixar-ho. I mentrestant anaves venent licors i menjar... Sí, jo anava fent de comercial. Va. Els mànagers no ens pagaven mai, eh? O sigui, actuaves... Per la cara. Perquè, ostres, actuar a Barcelona, actuar amb fulanito, amb artistes... I no es pagaven res, ni el viatge, ni una Coca-Cola, ni una cervesa, ni el sopar. Jo no recordo mai... A Saragossa vam actuar, al pavelló municipal, perquè llavors ens vam fer punkis. Ja. Clar, estava de moda, l'any amb la banda Trapera del Río, tots aquests... El tramvia, que era mig punky, i fèiem de punkis, però jo no recordo mai haver cobrat. Perquè llavors per cobrar, i dius, home, i com pagava els instruments? Ens vam dir tot temps, i llavors érem petxangues, tocàvem Bésame mucho, quizás, en i anàvem pels càmpings, vale. I aquí sí que pagaven. I amb això podíem comprar-nos un Shure, o un Stratocaster, o un Gibson, saps? El compràveu aquí o a Barcelona? Algunes coses a Barcelona, aquí a Girona hi havia el Jardí de la Infància, hi havia aquella botigueta, no sé com es deia, aquella, que jo te trobava tot. Li deies, volem un Stratocaster, pum, volem un microShure, que llavors tenia un Shure, era... Quin vols? L'M3-2-1 i ja te'l trobava. No hi havia unes guitarres elèctriques que es deien Fender? Fender? Home, la Fender era... Fender.
Stratocaster, tot això era el millor que hi havia amb guitarres, sí, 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 sí. Que ja, això era ja, les bateries igual, hi havia les marques, pianos, els Fender també, ja. Però clar, és molt fàcil, i a vegades n'he parlat amb en Gerard Quintana, sí. Clar, ara no, però abans el guitarra pujava, anàvem amb Marshalls, sí, sí, d'amplificadors, sí, sí. Pujava i en vez de tocar pum, pum, però el micro no, perquè si la pujaves molt xiulava tot. Ja, tot. Per tant, havies de cridar tu. Si no cridaves, ja. perquè ningú et sentia. Ningú et sentia, perquè xivatos no n'hi havia, ja, no com no, ara. No, no, que posa allò davant. Sí. No hi havia xivatos, sí, si havies sí. de posar... I tampoc hi havia aquestes taules de so tan grosses. No, que va, anàvem amb unes taules. Bueno, per cada micro hi va catxutar. Clar. Tot això és fantàstic, perquè a més és una vida divertida i amena, però el senyor Pepe Vilà, director de Ràdio Girona... Jo anava cada dia, hi havia unes estanteries plans com tu tens aquí, de llibres, sí, amb discos, amb discos. I me'ls deixava remenar, com que jo era músic, m'agradava, sí, no, busca tu mateix, remenava, me sabia els discos ja on eren. Fins que un dia em diu, ara ja podem fer programa. Què faries? Dic, home, podíem començar els dissabtes a la tarda, una horeta, que em feia el control en Jordi Grau sí, o la Isabel Gemio. En Jordi Grau fent controls, Déu-n'hi-do. Sí, me feia el meu control, Déu-n'hi-do. Perquè a mi no me'l deixaven tocar el control. Ah, no? Oh. I amb en Jordi, sí. Home, ell era el veterano allà quasi bé, eh? Era el veterano de Ràdio Girona. I que era aquell estudi, havies estat jo sí, tan petit sí, que allà. Sí, i allà jo hi havia portat Miguel Bosé, Lorenzo Santamaría, els grans artistes, hasta crec que el Serrat també el havia portat, que hi havia les cases de discos, sí. No era com ara telèfon o t'envien la cinta, te portaven el cantant sí. I venien Ràdio Girona, Ràdio Cadena, anaven a Ràdio Costa Brava, Ràdio Olot. Jo a vegades havia d'acompanyar artistes a Ràdio Olot amb la Mariona Comelles. Ah, sí, sí. Perquè, clar, el de la casa de discos no sabia on era l'emissora. Ja. Una cosa que estava pensant ara. Van anar a Ràdio Girona, però ja hi havia... Era la voz de Girona, Ràdio no, Cadena. No, Ràdio Girona. No. Hi havia Ràdio Girona, sí. Però hi havia la voz de Girona. Sí, que era aquí el sindicat. Sí. I com és que anessis a Ràdio Girona i no a la voz de Girona? Doncs pues mira, perquè la Margana era de Sant Narcís. Sí. En Carral era de Sant Narcís. Aquests estaven a Ràdio Girona. A tots estaven a sí. Ràdio Girona. Però a la voz de Girona hi havia el líder, el jefe, en Jaume. En Jaume Teixi. Però jo en Jaume el coneixia per admiració. Ja. Si era el meu ídol. Ja, per això. L'escoltava sempre. Ui, érem... I ara som molt i molt amics. Sí, home, no, però... 90 anys. Sí, sí. Encara a vegades anem a dinar junts i tal. Ah, es ve fer el esmorzant aquí amb un got de vi. Sí. No, però vull dir per això, però hi havia la voz de Girona i la sí, de Girona. No hi havia el director, com es deia? Paniagua, l'Eleuterio Paniagua. No el vaig a conèixer mai aquest home, jo. L'Eleuterio Paniagua, i llavors hi havia el Julián Mateos, sí, sí. La Mare Gisbert. Amb aquest sí vaig tenir molta amistat. Érem gent molt... En Joan Albert, el Geric, que... Va venir després i sí. Va canviar-ho tot. No? Que llavors, sí, que llavors em va anar a Ràdio Nacional, no? Sí, no, però... venia de Ràdio Nacional i va ser la primera veu de ràdio en català que va... Sí, de és veritat. Però a més és part. Això, eh? Érem un equip. Ara a Girona no hi ha només, n'hi ha una, crec. Bueno, hi ha la Girona FM, que sí. És la municipal sí, que ha constituït... I l'altre som jo, que faig mitja hora, en Víctor Gai, que fa mitja hora. No, no hi ha més hores, no, abans hi havia... El Ràdio Girona tenia programa. El Mateu Ciurana me venia Mateu. A veure el meu programa. Sí. Que llavors venia fotocòpies, ell. Sí, venia, treballava a la Canon. Ah, ja me'n recordo. Aquí vam tenir una fotocòpia a través d'en Mateu. Clar, doncs jo això me venia a veure, i el vaig conèixer. Llavors un dia em diu, començo, et sembla que era Ràdio Cadena. Se'm va anar a treballar a Ràdio Cadena. Que era la voz de Girona. Ai, Ràdio Cadena, perdó, la voz de Girona, sí senyor. Sí, senyor, sí. Però jo per això, per l'Amargant, per en Carral,
en Pepe sempre em va tractar molt i molt bé. Ah, hi havia la Maria Jesús Berí, no te'n vivia, la Maria Jesús Berí no hi havia. Sí, no la coneixia, la vaig conèixer quan vaig a... I després la Francina Boris, que era sí, la dama de la banda. Sí. Aquesta em sembla que li vaig fer l'última entrevista abans de morir. Però és una genial, era una dona, me deia, Paco, has de parlar més el català, més... Me donava lliçons molt bones, molt bones. Era una dona que venia a fer un dia a la setmana, crec que era... Sí, el, la Sardana. Hi havia Maurici Duran, sí, que recordes, sí, Maurici Duran. Home, gran home, de la Unió de Pagesos. I ara, hi havia un ambient... Ostres, ja ens ajuntàvem tota una sèrie de gent que, ostres... I comences els dissabtes a fer el programa de ràdio i era de música. Sí, sí, amb una sintonia, perquè llavors es portaven Estilidant, sí. FM es deia, la cançó, sí. FM d'Estilidant, de la pel·lícula de FM. Sí, sí, va. I començo tots els dissabtes i em diu, què em pagaries, em diu en Pepe Vilà, per fer una hora cada... Tu pagar? Sí, jo sempre he pagat, és ara que no. Ah. Des d'en Del Olmo, quan va entrar en Del Olmo, que va comprar Ràdio Grup, ja ens ho van treure. Ja. Però si no, nosaltres pagàvem. Sí. Pagàveu l'hora i buscàveu la publicitat. Això. I ens havíem de patrocinar. Ja. Si en guanyaves 200.000 pessetes, era un problema. Jo em pagava 20.000 pessetes al mes. Quatre programes d'una hora, a l'any 80. Déu-n'hi-do. Molt era. Sí, però jo tenia... Vaig començar, que si a l'Obradell, que si en Casdemont, em pagaven 20.000 pessetes cada un al mes. Ah. I això quan feia els dissabtes. Això era el 4 d'abril del 80. El mes de juliol em diu, tens moltes cartes, estàs tinguent moltes cartes. Venien al Punt Diari a fer-me entrevistes. Ostres, diu, per què no ho fas cada dia, això? Clar, sí, per mi endavant. I tu podies combinar. Sí, perquè vaig deixar ja la feina, perquè ja la ràdio ja m'adonava molt més que la feina. Ja. I treballava una hora al dia. Ja. Va, doncs, quina nit, només et puc donar la nit. Feien els tocates nit i després venia jo. De 10 a 11. Hosti, quin nom. So de nit li vaig posar. I llavors, vam fer el so de nit i llavors pagava 40.000 pessetes al mes. Una hora cada dia de dilluns a divendres. Ja. Tenia 20, 22, 24 clients a 20.000 pessetes. Guanyava que havia d'anar a treballar. No, fantàstic. M'aixecava a les 12 del migdia i m'anava a dormir. Trucava a l'Eugeni, que era molt amic amb en Pere Paró. Escolta, espereu-me a sopar. En Pere del Cònic. Del Cònics. Pere eren molt amics. I a l'Eugeni el feien venir a l'emissora. L'Eugeni és l'humorista. El saben ustedes aquel, l'Eugeni. Jo presentava totes les actuacions que feia, jo les presentava jo. Ja. Vaig fer una, perquè jo llavors actuava cada setmana a la Gatzara. Els dissabtes, a la nit. Els diumenges a la tarda a la Pèrgola. Perdona, perquè ho entenguem tots. Actuaves amb què? Presentava. Ah. Feia concursos. Val. Feia els titits amb un porró. Ah, sí. Titit, dos titits, tres titits. I quedaven, era vi, i quedaven, o era cervesa, ens ho passaven de conya, saps? I, bueno, llavors vaig començar cada dia i tu diràs, i Paco Maco, de què? Anàvem aquí, ara volia preguntar, i el de Paco Maco què? A la ràdio no et veien. No. Ningú sabia qui era jo. Les noies i nois, eren nois de 14, 15, 16, 18 anys, la meva audiència era de 13, 14 fins als 22, la màxima. I clar, em deien, Paco, maco, sóc la nena de les Carmelites, posa'ns a la cançó tal i dedica-la, pam, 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 pam. Jo cada dia llegia 15, 20 cartes cada dia. Per tant, posava 5, 6 cançons, després no donava bé. I clar, totes començaven igual. Paco, maco. Hola, Paco, maco, sóc l'Elisabet, de Verges. Me pots posar a la cançó tal i dedicar-la al meu pare, a la meva mare, a la germana i al col·legi de l'Institut de Figueres? Jo, però clar, jo ho deia, però... La nena suposo que l'endemà anava a presentar jo als maristes, clar, a les carmelites, clar, als estudiants, tots, i vaig tenir molta sort. Les aberracions en català,
Tu diràs, coi, per què? Perquè jo en deia moltes de reciclar, jo venia de França, sí, vale, i deia, la pròxima... La pròxima. Sí. I em va dir, això es diu la propera. Bodes, no, noces. I clar, a l'escola els hi feien escoltar el meu programa per veure quantes barbarismes deia. Però clar, a mi em anava perfecte. Perfecte. Està bé, molt bé. Perquè, clar, tenia audiència sense vulgar. També hi havia una emissora a la nit, sí, que funcionava. Sí. Hi ha una cosa que m'ha fet gràcia, que rebies 15 cartes cada dia, 15 cartes. Sí, va. Més o menys. Un dia, en Jaume Teixidor, perquè havia de fer una cosa jo, em va donar dos arxivadors que hi havien totes les cartes que havia rebut ell, l'arxivador. Tu ho tens, les tens guardades? No totes, perquè jo penso que el Sodenit va durar 6 anys, em sembla, o 7, 10 mesos, i feia un promís de 4.000, 5.000 cartes cada temporada. Llavors, he guardat quines, que les sortiran en el llibre. Vaig fer el primer concurs de poesia per ràdio. Sí. M'havien d'enviar poesia a la gent jove, eh? Mm. Vaig fer el primer concurs de carta original. Hola, Paco Maco, sóc en Joan i vull dedicar un rodet de fotos revelat, proscrit amb rotulador. Hola, Paco Maco, sóc... Saps? Fèiem festes en el New Limbs i em sembla que d'originals, en una temporada, no sé si van fer 700. Que no tot eren cartes, perquè eren coses originals que fos una carta. Llavors fèiem això de les poesies, sí que en poesies, poder 3.000 poesies en van. Moltes eren còpies, saps? Però n'hi ha que no, que són d'elles, o d'ells. Vull dir que fèiem moltes coses i, clar, no podia guardar tot. I llavors vaig fer un concurs que m'ha servit de postals de Girona. Ah, està bé això. Que ara hem de tenir 1.000 o 1.500, però 600 són de quan la gent m'enviava cartes. Llavors no era com ara, que t'envien correu. Sí. T'enviaven, podien de posar un segell i enviar-t'ho, que tenia molt de mèrit, això. I havien d'escriure-la. I havien d'anar-lo a tirar. Ah, que això té molt de mèrit, tot això. Clar, la tecnologia, la digitalització ha anat molt bé, però jo crec que hem perdut una mica aquesta... Quan fa que no hem enviat jo, almenys, una postal? Deu fer 20 anys, jo. Sí, jo ara he acostumat, ho dic per si algú li interessa, la meva neta, tinc una neta que té 11 anys, des de fa uns quants anys, quan surt de viatge amb els seus pares o amb qui sigui, li exigeixo que m'enviï una postal de cada lloc que va. Ostres, que maco! I, per exemple, aquest any, que ha anat un viatge per Europa amb els seus pares, he rebut una postal de París, de Brussel·les, de Colònia i de quatre llocs diferents. Paco, una altra cosa, per exemple, tu fas aquests programes i ets el rei del mambo, no només el Paco Maco, sinó el rei del mambo de les festes i de les vetllades, dels festivals, de les trobades, dels concursos de misses i totes aquestes coses. Però llavors, de cop i volta, et dediques al menjar. Bueno, perquè vaig anar a Ràdio Grup, em van fotre fora de Ràdio Girona i vaig anar a Ràdio Grup, en Jordi Vidal me va acceptar. I em van fotre fora en Pepi Vilà o un nou director? No, era un altre director, un director de Barcelona de Ràdio Cadena, que el van enviar aquí a netejar. No volien que la gent fóssim autònoms, encara que paguéssim, perquè, clar, ells tenien venedors i nosaltres teníem els millors clients perquè sortíem per ràdio. Llavors els que érem col·laboradors ens van lliurar. Però llavors vaig anar a Ràdio Grup l'1 de maig. Amb en Vidal, amb en Jordi Vidal, una gran persona. I vaig estar fins que va entrar en Luis de l'Olmo, que va comprar, i llavors en Luis de l'Olmo va dir, no, a partir d'ara, nòmina, usted trabaja con nosotros, cada dia a les 9 aquí, pam, pam, i usted hace la hora, el seu fill ja era, no ell, el fill, faràs l'hora, quina hora fas? De 3 a 4 jo feia A quien felicitamos hoy, amb la sintonia. Pobre corazón, pobre corazón, felicitaciones. I, clar, ja se me va acabar el xollo quan va entrar en de l'Olmo. I llavors,
ostres, no ens deixaven posar gaire música. En Del Olmo volia que es fessin programes de contenido, que en deia ell, de contenido. Hòstia, ara què faig jo si no poso música, que era el meu? Com agradava les cuines, coneixia els cuiners bons. Vaig començar a fer cuina i anava a Medina pel morro, que era una manera, que li feies una entrevista. I fèiem el programa allà a les 5 de la tarda o així, fèiem el programa des del restaurant, via telèfon, però amb telèfons de gall no hi havia retorn, si es tallava tu et pensaves que encara anava tot i no anava. Vull dir que, bueno, són experiències. I era en directe, a més a més. Sí, sí, en directe, en directe, en directe. Ah, ja llavors menjàvem bé, no cobràvem, però ens ho passàvem. I llavors de què treballaves, doncs? Ja tenia nòmina, amb de l'Olmo. Ah, ja tenies nòmina, vale, vale. I amb de l'Olmo ja tenia la meva nòmina, i un tant per sempre, jo seguia fent comercial, Comercial no ho he perdut, encara ara no ho he perdut. Vale. Llavors, bueno, teníem la nòmina, però clar, fèiem un programa que jo no pagava, però tampoc me pagaven. Feia programa perquè jo volia i m'agradava. Sí. I llavors ja vam anar a Onda Cero, ja vam anar a la Rambla, Onda Cero, Onda Rambla, doncs ja va ser Onda Rambla, i ja allà no es podies fer música res. Per tant, llavors amb en Julià Bernabé, que té un gran... He tingut molt... El millor de la ràdio per mi, els companys que he tingut, tots, els directors, unes bellíssimes persones, he tingut molta sort, perquè si no poden amargar, no?, la feina o la il·lusió. I a la televisió va ser sort, també? Sí. Qui tenies? En Joan Roure. Joan Roure, no, gràcies a ell. Me'n recordo que un dels primers programes va de clip, anava en Terra Morts, de policia, que la policia, jo vestit de policia, la policia ens perseguia. Sí, ho has fet tot, tu, d'aquí. Sí, presentava, anava vestit, feia veure Joan, oi, en Joan s'ha apancat, Joan l'han de fer el ministre de la televisió de Girona, perquè un monument li han de fer. Pancaven molt, Els decorats els feia tots ella. Els decorats dels programes, tots. Clar, és un tio que en sap molt de decoració i tot. Se'ls feia ell, jo l'ajudava a vegades. Paco, ajuda'm. Teníem a dalt, hi havia els controls amb el seu germà, i jo vaig al programa, i jo feia programes de televisió en públic, amb nens i nenes que venien a veure, per donar una mica d'ànims a la gent jove, com es feia un programa de televisió. Estem parlant que jo anava a vendre al Canal 42, perquè a les comunitats no ens veien. Jo els hi deia, heu de posar banyes. Home, Paco, fotis que hem de posar banyes per veure la tele. No, home, no, les banyes, que llavors... I llavors hi havia els lampistes, no sé, els muntadors d'antena, posaven un amplificador, Canal 42, i llavors aquella comunitat podien veure la televisió de Girona. Sí, però llavors a la llarga ja es va anar normalitzant. Sí, ja no hi era, quan ja es va normalitzar. Quant temps hi vas estar a la televisió de Girona fent programes? Ostres! Versions radiofòniques. Sí, jo treballava a la ràdio igual. Però ja tu has dit, a la ràdio ningú em veu ni coneix, però qui sé que em van conèixer sortint a la tele. Sí, clar. A més, sortir a la tele abans no era com ara. I surt molt... Abans, hòstia, surt a la tele aquell. Bueno, a la ràdio. Jo tenia autògrafos, que encara en tinc, portava autògrafos. Paco, maco, em pots firmar un autògraf? Ho anava a presentar i poder firmava 20 o 30 autògrafos. Sí. Ara això quasi és impensable. Sí, jo havia vist d'en Julián Martín. Sí, aquella època no era jo. I en Jaume Tex, suposo que també. Tots teníem més o menys... La gent t'admirava, com ara et miren amb un cantant. Sortir a la ràdio era molt important. Era molt important, i sortir a la tele no veigis. Perquè, clar, estem parlant que no eren les audiències que té ara Televisió de Girona, ni molt menys. Però ens ho pencàvem molt, Sí? I, ostres, hi havia un bon equip, érem un bon equip. Qui hi havia, a part d'en Joan Roure? En Joan, el seu germà. Hi havia en Claudi, el fotògraf. Sí, en Claudi. Hi havia en Narcís, un Narcís que... Aquest l'he perdut, és el que està a Palamós. Llavors va entrar, mira, aquest hivern vaig anar
a Menorca, sí. I em vaig trobar que era dels Manaies, que també havia estat a la tele. Ah, sí? Hi havia el doctor Soriguer, que també sí, feia un programa. Soriguer feia un programa, sí. Sí, ostres, sí. I érem gent col·laborativa. Home, hi havia l'abogat, em sembla que és el que em va fer el divorci a mi. Ja. I, ostres, al final, clar, érem un equip. Fèiem sopars, fèiem trobades, i fèiem xerrades. A la tele no hi fa res, a la tele. A la televisió ja no hi fa res. No. No. Ara a un estàs. Girona Gastronòmica? Sí. Bueno, estic jubilat. A la revista, ja, jubilat. I a la ràdio, que hi faig mitja hora cada setmana. I què hi fas ara, a la ràdio? Faig, fins ara feia converses gastronòmiques, tot de... Sí. Però llavors, sempre entrevistes, clar, vols entrevistar sempre els bons. Clar, si són 17 estrelles, que són 13 restaurants o 14, ostres, sempre trevies més o menys president de l'Associació de Gastronomia del Vent, yeah. De l'Empordà, del Baix... Clar. Llavors ara he començat, que és una agenda, yeah. O sigui, entrevisto a gent, bueno, ha començat ara, yeah. A gent gironina, yeah. I que ens expliqui com fas tu, no 10 minuts com feia abans, yeah. Que cada programa feia dos restaurants. Yeah. Paco, vist en perspectiva, ara que dius he arribat al júbilo, val la pena viure per arribar a la jubilació, que és el millor, sí. Que viure. Però ara però el millor de la vida és la jubilació, per sí, mi. Sí, sí, per això val jo la pena... Jo m'ho he passat molt bé, a la vida. Sí, però ara... Molts ara... anys treballant una hora, sí, ja. Anys de dues hores. Sí. Vaig fer un programa a les 8 del matí, m'anava a dormir a les 4, ah, ja. I a les 8 que se'n deia Els Pitis, programa infantil. Una mica va la perduda, tu has estat, no? Sí, però m'ho he passat molt bé, molt bé. Ara que sóc gran, trobo-te a faltar que no he viscut família. Això, quan te fas gran... Quan veus ara aquesta gent jove que van amb els nanos, i veus que van agafar, és que el pare porta el nen a coll i la mare a l'altre, això jo m'ho he perdut. El meu nen, jo em sembla que li he donat el biberon un cop o dos a la vida, i em fa vergonya dir-ho. Però que allà puc, vinga, vinga, jija, jija. Clar, vaig entrar a la ràdio amb 25 anys, jo. Ja, ja era una mica, ja no era de 18 anys. Ja, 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 ja. Has de viure la vida, sí, sí. L'has d'aprofitar, perquè no saps mai quan s'acaba.